Hola, passem en el tema 6 a fer un estudi més detallat de l'estereoquímica dels compostos orgànics. Parlarem en primer lloc de la isomeria geomètrica, que presenten els dobles enllaços carboni-carboni, i passarem a parlar d'alguns conceptes de simetria de les molècules orgàniques i de definició de quiralitat. Una vegada tinguem definida el que és una molècula quiral, veurem que algunes d'elles presenten activitat òptica. Parlarem a continuació dels centres estereogènics i finalment de la isomeria òptica entre els enantiòmers i diastereòmers. Bé, els dobles enllaços presenten el que s'anomena isomeria geomètrica. Això és degut a que la presència del doble enllaç, que com recordeu vosaltres és un enllaç que té en compte el solapament dels orbitals p que no intervenen en la formació de l'esquelet de la molècula, mitjançant orbitals sp2, doncs com deia, si trenquéssim aquest enllaç, podríem girar l'enllaç al voltant de l'enllaç senzill sigma i per tant podríem intercanviar les posicions dels tots dos hidrògens d'un àtom de carboni. Però com trencar un enllaç implica una gran energia, en aquest cas 271 kJ, a temperatura ambient no és suficient l'energia ambiental per poder trencar aquest enllaç i per tant podem considerar que els dobles enllaços són rígids. Per tant, com veiem en l'esquema inferior, un estudi de l'anàlisi conformacional de la rotació al voltant de la molècula implicarien, al igual que en els enllaços senzills, un estat fonamental, d'acord, passant per un estat de transició de molta energia, en aquest cas de 271 kJ d'energia de diferència, per passar a una altra posició, diguem, estable d'enllaç, doble enllaç, anomenada estat fonamental. Tal com veiem, no podem trobar temperatura ambient, diguem que sigui suficient per poder trencar aquest enllaç i per tant podem considerar que els isòmers al voltant d'un doble enllaç són estables i no s'interconverteixen. Els dobles enllaços presenten diversos tipus d'isomeria. En primer cas, si contenen hidrògens, almenys dos hidrògens, el tipus de nomenclatura és molt senzill. Per una part, si els dos hidrògens estan sobre el mateix àtom de carboni, es diu que és l'isòmer del doble enllaç hem, geminal. Mentre que si estan cadascun dels substituents dels hidrògens a carbonis diferents, aquests poden estar, com veieu vosaltres, del mateix costat de la molècula, conformació cis, i de costats contraris, que és la conformació trans. Bé, com no són superposables, podem considerar que són estereoisòmers, perquè tots dos difereixen en la disposició dels àtoms en els espais. Tant el cis com el trans presenten el mateix tipus d'enllaç. Si nosaltres viatgem en forma d'enllaç des d'aquest hidrogen fins a l'altre, trobarem un enllaç senzill, doble enllaç, un enllaç senzill hidrogen, i passa el mateix a la configuració trans. Enllaç senzill, doble enllaç, enllaç senzill. Per tant, les olefines cis i trans són, com veieu vosaltres, estereoisòmers. Només es diferencien en la disposició dels àtoms en l'espai. Mentre que l'isòmer, en el qual les olefines són U substituïdes, com en el cas de l'esquerra, són totalment diferents. Perquè, si us fixeu, si viatgem d'un àtom d'un costat del doble enllaç fins a l'altre, ens trobem hidrogen, enllaç senzill, doble enllaç senzill, però aquí tenim un metil, mentre que en l'altre cas, fixeu-vos que teníem un hidrogen. L'estabilitat relativa dels alquens depèn de la posició dels substituents. Els més estables, termodinàmicament parlant, són els isòmers que tenen els substituents més voluminosos en posició trans, seguits pels que tenen en posició cis, seguits pels que tenen els substituents del mateix costat del doble enllaç, que són els menys estables. Bé, si no tenim dos hidrògens, la nomenclatura, evidentment, no ens serveix, perquè, com indiquem, la posició de dos dels substituents del doble enllaç si estan del mateix costat o del costat contrari. Per tant, hem d'elaborar una nova nomenclatura basada de manera arbitrària en els conceptes, en aquest cas, de pes atòmic. Aquesta regla s'anomena regla de la seqüència.
i va ser enumerada per Kant, Ingold i Prelog, ara farà uns 70 anys. Com hem dit abans, imagineu-vos les molècules que tenim a la part superior de la transparència. Com indiquem si estan situades de manera cis o trans, quan tots els substituents que estan sobre el doble enllaç són diferents. Bé, per això, la nomenclatura aquesta, què té en compte? Té en compte primer que s'assigna un número a cadascun dels substituents del doble enllaç depenent del seu pes. Per tant, en base a l'ordre del número atòmic de l'àtom directament enllaçat, s'ordenen de més preferència a menys preferència. Sofre és més pesat que el fòsfor, més que l'oxigen, etc., fins a ser menys pesat a l'hidrogen, o, per exemple, aquest és menys pesat encara que el seu isòmer al deuteri. Perdó, isòtop al deuteri. En el cas que trobem directament sobre els substituents els mateixos tipus d'àtoms, per exemple, àtoms de carboni, el que es mira és, en segon cas, un enllaç més enllà si hi ha alguna diferència. Per tant, per exemple, en el cas que trobem un metil, fixeu-vos que els àtoms directament enllaçats al metil són hidrògens. Si tenim un etil, fixeu-vos que almenys un dels hidrògens de l'anterior metil està substituït per un àtom de carboni, que és més pesat que un àtom d'hidrogen. Per tant, la preferència de l'etil sempre serà més gran que la del metil. En el cas que trobem enllaços múltiples, dobles i triples enllaços, senzillament el que ens fem és dibuixar de manera nova el doble enllaç. Dibuixant a cada costat d'aquest enllaç els àtoms en els quals aquest estava enllaçat. Per exemple, per un carbonil l'oxigen està enllaçat a un carboni. Per tant, enganxem sobre aquest oxigen un carboni, després de trencar el doble enllaç. I el carboni estava enllaçat a l'oxigen, per la qual i enganxem un altre oxigen. De tal manera, com veiem, si això era la cadena sobre la qual està enganxat aquest grup, ara el carboni té dos oxígens enganxats sobre ell. Aquests àtoms, com veieu, s'anomenen carbonis fantasmes o oxígens fantasmes. Per tant, en el cas dels dos compostos que estan a dalt de tot, com anomenaríem els seus isòmers? D'acord, anem a veure. Comencem per la part de l'esquerra de la molècula i enumerem els grups que estan enllaçats al carboni en ordre, diguem, de més important a menys important, o prioritari a menys prioritari. Tenim un hidrogen i tenim un metil. Per tant, el grup prioritari és el metil, que li posarem A, i el menys prioritari l'hidrogen, que és B. Al costat de la dreta tenim un metil i un etil. Com hem vist abans, l'etil és més prioritari que no el metil, ja que el carboni del metil té 3 hidrògens, mentre el carboni directament enllaçat al doble enllaç del grup metilè de la part inferior de la molècula té un altre metil. Per tant, en aquest cas, A és l'etil i B és el corresponent metil. Ara, una vegada així, ens fixem en la disposició dels dos grups prioritari al llarg del doble enllaç. Com veiem, els dos grups prioritari, A i A, estan en posicions contràries de la molècula. Això es diu Entgegen, perquè estan situats de manera, diguem, oposada dintre del doble enllaç. Si fos el cas que A i B estiguessin del mateix, A i A, estiguessin del mateix costat, en tots dos costats de la molècula, llavors seria l'isòmer Z, que ve de l'alemany zusammen, junts. Fem broma, com hem dit a classe, si tots dos substituents prioritaris estan del mateix costat, com en castellà es diu del mismo, pronunciem-lo mismo lado, amb Z, i sabrem que correspon la lletra Z, en aquest cas. En la molècula que tenim a sota, si us fixeu, en el costat de l'esquerra tenim un oxigen i un hidrogen. El grup prioritari A és el grup oxigen, mentre que el secundari és l'hidrogen. Al costat de la dreta, igual que abans, tenim A és el grup etil, B el grup metil. Com us fixem, A i A estan de costat contrari, per tant és l'isòmer E.
Per isomeritzar un alquè, o sigui, transformar l'isòmer, com veieu vosaltres, Z, o cis en aquest cas, perquè com veieu vosaltres tenim dos hidrògens, a l'isòmer trans o E, necessitem trencar el doble enllaç. I això només és possible utilitzant un catalitzador, que pot ser, per exemple, un protó, un radical, o sigui, una molècula que dona electrons, o bé llum, per poder trencar l'enllaç momentàniament, que giri la molècula i tornar-se a reformar el doble enllaç. En aquesta situació, utilitzant un catalitzador, no podem modificar la posició relativa energètica de l'isòmer cis i trans, que ve donada per la repulsió dels seus grups, sinó l'única cosa que podem modificar, com veieu vosaltres en aquest dibuix, és l'energia del procés de conversió. Aquesta energia es diu energia d'activació. I és l'energia necessària per passar d'un isòmer a un altre isòmer. Aquesta energia ve donada pel trencament, per exemple, si no utilitzem un catalitzador, del doble enllaç carboni-carboni. Mitjançant un catalitzador el que podem fer és, com veieu vosaltres, baixar aquestes energies d'activació intermitges entre la forma cis i la forma trans, i possiblement generant un intermig de reacció en aquest procés. Per exemple, utilitzant un protó, el doble enllaç, carboni-carboni, reacciona per donar el següent producte. Partim, per exemple, de l'isòmer, com veieu vosaltres, E, el qual reacciona amb un protó. En el protó, aquest reacciona com una base de Lewis al doble enllaç, generant el corresponent carbocatió. El qual pot girar lliurement. Transformant-se, com veieu vosaltres, en els isòmer cis, després de tornar a perdre el protó. Bé, a nivell biomolecular és possible trobar metabòlits, en aquest cas enzims, que transformin una molècula que tingui els substituents una conformació determinada, per exemple, aquesta és la conformació Z, pel cas de la molècula anomenada retinal, que és la responsable de transformar les senyals luminoses que entren al nostre ull en senyals elèctriques, que són rebudes pel nostre cervell. En aquest cas, la isomerasa el que fa, com veieu vosaltres, és transformar aquests dobles enllaços en enllaços del mateix costat, o sigui, l'isòmer, com veieu vosaltres, cis, anomenat neoretinal. Una bona part de totes les molècules, no necessàriament orgàniques, posseeixen certes propietats de simetria. El concepte de simetria, ja ho vam parlar a classe, és conceptualment parlant, és bastant complexa, que té a vegades la relació amb el que és maco o no és maco, o la sensació aquesta que és més maco les coses simètriques que les coses menys simètriques. Ara bé, el que nosaltres definirem per simetria és la propietat que té les molècules, per exemple, que en ser girades, si nosaltres tanquem els ulls quan fem aquest gir, una vegada obert els ulls, ens trobem que la disposició de la nova molècula girada és idèntica a la que teníem originalment, si no l'haguéssim pintat cap àtom. Això, per exemple, seria fent rotacions. Llavors, si diem que fem petites rotacions o moltes rotacions, la molècula segueix tenint la mateixa conformació que tenia originalment, dient que és molt simètrica.
d'acord? Per altra part, les molècules poden posseir, per exemple, plans, vale? Que significa que si reflectéssim una part d'aquesta molècula en aquest pla, trobaríem l'altra meitat que ens falta. D'acord? En el primer exemple que tenim aquí a l'esquerra, observem, per exemple, que en girar la molècula sobre aquest eix puntejat 180 graus, ens trobem exactament la mateixa molècula. Aquest metil que està davant del paper passaria a estar darrere del paper una vegada girat, i aquest que estava darrere, girat, passaria a passar per davant. I els dos hidrògens idèntics. Com aquests OH i aquests dos carbonis estan dintre del pla, en girar 180 graus acabarien en la mateixa posició que estaven originalment, intercanviant-se entre ells, però com són indistingibles perquè tots dos són OH, doncs seria com si la molècula no hagués canviat en absolut. En canvi, per exemple, la molècula de benzè, que és una molècula plana en forma d'hexàgon, girant 60 graus, tenim exactament la mateixa configuració que teníem originalment. Per tant, hem de fer, com veieu vosaltres, 6 girs de 60 graus fins a tenir la conformació original. Podem dir, d'alguna manera, que com aquí necessitem més girs petitons, la molècula de benzè és més simètrica que la molècula, per exemple, que apareix a l'esquerra. En aquesta definició de que quan els girs són més petits és més simètric. En aquest cas, el que mostrem és un pla que en dividir la molècula en dues parts, a través d'aquest pla es veu exactament la mateixa molècula. Aquest OH es veu reflectit per aquest OH d'aquí, aquest metil per aquest metil d'aquí i l'hidrogen per aquest hidrogen d'aquí, en les seves posicions. Fixeu-vos que aquí els dos metils en aquest dibuix no estan col·locats en la mateixa posició que en el dibuix original. Això vol dir que, per exemple, aquest segon cas, si giréssim 180 graus, no tindríem exactament la mateixa molècula, ja que els dos metils que estan mirant cap a vosaltres passarien a estar darrere de la pissarra. Per exemple, en aquesta molècula d'aquí, tetraèdrica, fixeu-vos que hi ha un pla que passa per aquest hidrogen, aquest carboni i aquest hidrogen, que reflecta aquest àtom d'oxigen d'aquí, d'aquest oxigen d'aquí. Per última part, a més de girs i plans, hi ha un altre element de simetria virtual, que és el que s'anomena el centre d'inversió. Aquest, com el seu nom indica, ha d'estar en el centre de la molècula. O sigui, si la molècula no observeu que sigui més o menys un aspecte esfèric, o sigui que tots els àtoms aquí en posicions externes de la molècula estan a la mateixa distància del centre que altres que estan a la part oposada, ja no cal observar que hi hagin centres d'inversió. Però en aquest cas, tal com apareix aquí, fixeu-vos que en aquesta conformació d'aquest dialcohol, que veieu vosaltres aquí, el 2,3 butanodiol, fixeu-vos que tal com està representada aquesta conformació, aquest OH està oposat completament respecte al centre d'aquest OH d'aquí. O sigui, les seves coordenades en l'espai són totalment inverses. Tots dos estan en el pla del paper i com veieu vosaltres, aquest OH està a baix a la dreta. Si s'inverteix la seva posició, està al dalt a l'esquerra respecte a aquest punt d'aquí, que és el centre. Passa exactament amb aquest mètil d'aquí respecte a aquest mètil i aquest hidrogen que està darrere del paper respecte a aquest hidrogen. Per tant, aquesta conformació en particular té un centre d'inversió que s'abrevia sempre amb la lletra I llatina. Mentre que, no ho he dit abans, els plans de simetria s'abrevia amb la lletra sigma, que ve del Spiegel en alemany, i els eixos de rotació venen abreviats per la lletra C majúscula amb un subíndex que indica els graus que nosaltres hem girat utilitzant la següent fórmula, 360 dividit pels angles girats. Per exemple, en aquest cas, si nosaltres girem n igual a 60 graus, 360 dividit per 60 és igual a 6. Si girem, en aquest cas, en el primer cas, 180 graus, equival a un C2. 360 dividit per 180 és igual a 2. Bé, les molècules orgàniques que presenten, de moment, un carboni amb 4 substituents diferents, tal com està representat en aquesta molècula amb boles de diferents colors, presenten
la propietat de ser quirals, o sigui, el seu comportament és idèntic a les nostres mans, o sigui, la mà, com veieu vosaltres en aquest cas esquerra, és la imatge en el mirall de la mà dreta. I degut a això, si nosaltres intentem superposar la mà esquerra amb la mà dreta, veiem que els polzes no estan a la mateixa posició. Això, en les molècules orgàniques que tenen un carboni amb 4 substituents diferents, passa exactament el mateix. Una molècula i la seva imatge especular no són superposables. Per tant, indiquem aquest carboni d'aquí com un carboni quiral. Recordeu que quiral ve de mà, bàsicament. Si dues molècules són la imatge especular de l'altra, però són superposables, vol dir que les molècules són idèntiques. D'acord? En aquest cas, una manera fàcil d'identificar les molècules aquirals són aquelles que continguin un pla de simetria. Si us fixeu, en el cas de la molècula inferior, passa un pla de simetria entre la bola vermella, la bola negra del centre i la bola de color malvà de la dreta, reflectant-se els dos àtoms de color blau claret un respecte a l'altre. L'equivalent en la vida, quotidiana és un martell. El martell i la seva imatge especular són totalment superposables i, per tant, els martells no són quirals. Què passa amb les diverses projeccions temporals, o sigui, conformacions degudes a les rotacions d'un enllaç? Recordeu que, com sabeu dels estudis del tema anterior, són projeccions temporals, no són rígides, van canviant respecte al temps. El que hem de fer nosaltres és congelar aquestes projeccions en l'espai en un moment determinat i analitzar la seva imatge especular a veure quina informació es dona si la molècula és superposable o no en la posició original. Llavors, en aquest cas, fixeu-vos vosaltres que, per exemple, tenim l'isòmer que apareix a la posició superior, fixeu-vos que tots aquests 4 àtoms estan en el pla de la pantalla. Tenim aquest metil mirant cap a vosaltres i aquest metil de l'altre costat mirant cap enrere. Això vol dir, segons això, que hi ha un eix binari, o sigui, 180 graus, o C2, segons els 3 noms que podem donar a aquest eix, que girant la molècula 180 graus tenim exactament la mateixa molècula. La seva imatge especular és la que apareix a sota. D'acord? Aquí a l'esquerra tenim les diverses conformacions eclipsades d'aquesta molècula. Diverses conformacions. La primera, l'eclipsada, i les següents són les 3 conformacions alternades a la molècula. En totes elles apareix l'eix binari que hem vist originalment, el C2. En aquest cas, en la conformació eclipsada, passaria per aquí. Recordeu que aquest dibuix, els dos OH estan un davant de l'altre, però es dibuixen d'aquesta manera per veure què hi ha al sota. I en la línia puntejada que apareixen a les conformacions alternades apareixen la posició relativa dels C2 en cadascuna d'aquestes conformacions intermitges, recordeu. En tot cas, la seva imatge especular no és superposable amb la conformació original. Per tant, vol dir que aquests dos molècules són el que anomenarem enantiòmers. Una manera de veure és, en aquest cas, aquesta molècula, per veure si és superposable al dibuix que tenim de la conformació eclipsada superior, és senzillament rotar els OH fins que els tinguem a la posició superior. Anem a representar-lo ara. Ens quedaran l'OH en aquesta posició, el segon OH, davant tindrem aquí un CH3, que és aquest CH3 d'aquí, i aquí tenim un hidrogen. Mentre que pel que tenim a la darrere, aquí tindríem el CH3 i aquí tindrem l'hidrogen. Com veieu vosaltres, aquesta projecció és al contrari d'aquesta d'aquí. En aquest cas, fixeu-vos que davant tenim un hidrogen, aquí tenim davant un metil. A sota tenim una altra projecció, fixeu-vos.
És la projecció en la que aquest OH respecte a OH d'aquí estan en posició anti, en aquesta conformació. I fixeu-vos, tenim un metil mirant cap a vosaltres i un metil mirant cap enrere. En aquest cas, evidentment, en aquesta posició d'aquí no hi ha un C2, ja que rotant no tenim exactament el mateix, aquest costat de la molècula CH3, aquest costat OH. Per tant, la molècula no és exactament idèntica. I perpendicular a la pissarra podeu comprovar que encara que podríem rotar OH i transformar-la en l'OH, tenim un metil a la posició superior i un metil a la posició inferior. Per tant, per rotació també perpendicular a la pantalla no hi ha un C2. A baix tenim la seva imatge especular. Per que veiem apareix un centre d'inversió. O sigui, aquest OH respecte a OH estan totalment oposats, aquest metil respecte a aquest metil i l'hidrogen respecte a l'hidrogen. Ara, fixeu-vos, en fer les corresponents projeccions de Newman, trobem que per la part superior ens queda aquesta projecció de Newman i a la part inferior aquesta d'aquí que veieu vosaltres que són totalment idèntiques. Per tant, la conclusió és que una molècula, per exemple, que tingui un centre d'inversió, automàticament no és una molècula quiral perquè la seva imatge del mirall és superposable a la imatge original. Per tant, en definitiva, si la molècula presenta o bé un pla de simetria o bé un centre d'inversió, la molècula no pot ser quiral. Per tant, és una pista a l'hora de saber si una molècula té propietats òptiques o no, derivades de la seva quiralitat. Què s'entén per activitat òptica? Doncs molt senzill. Quan nosaltres tenim la llum normal, aquesta llum normal vibra els seus plans de camp magnètic cap elèctric en totes les direccions de l'espai. I això es representa, com veieu vosaltres, amb aquestes fletxes, indicant, diguem, totes les possibles projeccions dels plans elèctrics, per exemple, dintre d'un cercle. I aquí només estan dibuixades 3, però serien totes les possibles rotacions d'aquests vectors en aquest pla. Quan es passa a través del que s'anomena un polaritzador, que no deixa de ser un vidre transparent a la llum, resulta que aquests polaritzadors tenen la propietat de només deixar passar aquella llum en el que el seu pla, diguem, de vibració d'un dels dos, el camp elèctric o el camp magnètic, és en una sola direcció. Llavors, aquesta llum s'anomena llum polaritzada plana, en aquest cas. Aquest és el nom que es dona a aquesta llum que ha passat pel polaritzador. Les molècules que tenen propietats quirals, el que fan és que quan es dissolen en una dissolució transparent d'aigua, per exemple, i es col·loquen després de la llum polaritzada plana, el que fan és rotar aquesta llum. Les que no, senzillament deixen passar la llum en la mateixa direcció que s'havia fet la incidència, mentre que les que siguin quirals, com veieu vosaltres a sota, la giren una miqueta. Això es tradueix que senzillament, si nosaltres posem l'ull aquí, en el segon cas, no observarem llum. Per què? Si nosaltres tornem a posar, per exemple, un filtre polaritzador que només deixi passar la llum igual que el polaritzador original, aquest, evidentment la llum es toparà amb aquest filtre i no passarà cap als nostres ulls i veurem negre. Per tant, haurem de girar el polaritzador uns graus cap a l'esquerra o cap a la dreta fins que aquest pla coincideixi amb el pla de rotació de la llum polaritzada del nostre compost quiral. Prenem nota d'aquests graus que hem girat i hem de dir que aquest és única i específic per a una molècula determinada i només depèn de la seva concentració, temperatura i pressió a la qual s'ha fet la mesura. Com és una característica, aquesta activitat òptica d'un compost en particular pot servir per determinar la seva puresa. Es defineix un patró específic per a aquesta rotació anomenat rotació específica, que ve donada per l'angle de desviament amb signe, positiu o negatiu. Si hem de girar en sentit horari, positiu. Si hem de girar el filtre en sentit antihorari negatiu, dividit per la longitud
de la cubeta en la qual nosaltres hem fet la medició, normalment és un decímetre, o sigui 10 centímetres, dividit també per la concentració a la qual s'ha fet la mesura. A més, s'indica, com veieu vosaltres, la longitud d'ona de la llum que s'ha utilitzat per prendre la mesura, que aquest sol ser, normalment, una bombeta de sodi que emet llum de color groc a una longitud d'ona molt coneguda. Per últim, en general, si vosaltres mescleu quantitats idèntiques del enantiòmer que gira la llum polaritzada cap a la dreta i del enantiòmer que gira la llum polaritzada cap a la dreta, evidentment la llum no gira a cap costat. Aquesta mescla es diu mescla rasèmica, racemat. Conté el 50% de tots dos enantiòmers i, per tant, hem vist, no ha de presentar activitat òptica, ja que un dels enantiòmers gira a l'esquerra i l'altre gira en la mateixa quantitat cap a la dreta. El resultat és que no gira la llum una vegada passat pel polaritzador. Es defineix llavors, per una mescla que no sigui del 50%, la puresa òptica d'una solució d'un compost quiral, i és senzillament dividir la rotació específica observada en el polarímetre dividida per la rotació específica d'un dels dos enantiòmers purs, multiplicat per 100. Bé, per anomenar els compostos que tenen carbonis quirals s'utilitza una ampliació de la nomenclatura que hem vist abans de Canigol i Prelog, per a sistemes que tinguin 4 substituents diferents. Per això hem d'assolir uns paràmetres a l'hora de determinar aquesta configuració absoluta del centre quiral. Per una part, hem d'anar anomenant cadascun dels substituents en ordre de prioritat. A, el de més gran prioritat, seguit de B, seguit de C, finalment per D. A continuació, el que hem de fer és posar a l'ull de tal manera que mirem aquell enllaç entre el carboni, que considerem que és un carboni quiral, i el substituent de més baixa prioritat, que normalment sol ser un hidrogen. Però no hauria de ser obligatori, però majoritàriament sempre trobarem un hidrogen. Al mirar això, fixeu-vos vosaltres la projecció que observem. Aquest és el carboni que estem observant, l'hidrogen estarà sota, i per tant observem els substituents en ordre de més prioritari A, seguit de menys prioritari B, seguit de menys prioritari C. Fixeu-vos que en aquest cas, per anar del més prioritari al menys prioritari, a C, hem de fer una volta en el sentit de les agulles del rellotge. Una vegada determinat aquesta prioritat, si observem que per anar d'A a C hem d'anar en el sentit horari, anomenarem aquest enantiòmer l'enantiòmer R, de rectus, anar cap a la dreta en llatí. Les regles de prioritat són les mateixes que hem vist pels dobles enllaços. Es fa per pes atòmic dels corresponents substituents. Per últim, si la rotació que observem en anar, com veieu vosaltres en aquesta projecció de l'enllaç menys prioritari, hem d'anar de A fins a C, donant una volta antihorària, es diu que aquest isòmer és l'isòmer S, que ve de sinister, esquerrà, en llatí. Hem de dir que la major part de les biomolècules, sintetitzades pels éssers vius, són molècules quirals. De tal manera que es puguin produir interaccions moleculars molt específiques entre un dels dos enantiòmers i un receptor determinat. I que, per exemple, molècules que, per exemple, un enantiòmer, com hem dit a classe, tingui un olor determinat, el seu corresponent enantiòmer tingui un olor completament diferent, o propietats propietats biològiques completament diferents. Des del punt de vista químic, dos enantiòmers, dos molècules que només difereixen a la seva conformació d'un centre quiral, quan tenen només un, són
des del punt de vista químic idèntiques, tenen el mateix punt d'ebullició i la resta de propietats físiques idèntiques, i per tant no són separables mitjançant, per exemple, el seu punt d'ebullició o, per exemple, la seva solubilitat, perquè són idèntiques. Parlant d'especificitat, evidentment, per exemple, aquí teniu un exemple. Imagineu-vos una molècula que tingui un carboni, no? Com aquí, aquesta espècie d'estructura que tingui 4 substituents totalment diferents. Vale? I en aquest cas no només de color, sinó, com veieu vosaltres, formes diferents. Un cilindre, un cub, un altre cilindre, però en aquest cas vertical, com si fos una joguina de nen petit. En el cas del receptor, aquest té forats que coincideixen exactament en les posicions de la molècula original. Vale? Cilindre vermell amb cilindre vermell, cub verd amb cub verd i cilindre malva amb cilindre malva. Una molècula que tingués exactament els mateixos substituents com apareix a la dreta, però en les posicions, com veieu vosaltres, intercanviades de dos d'elles, o sigui que, com veieu vosaltres, una i l'altra és el corresponent enantiòmer, fixeu-vos que ja no encaixa amb el receptor. Aquí tenim exemples de productes naturals. El 4-metilaxanal pot ser, com veieu vosaltres aquí, l'isòmer R i l'isòmer S, a sota. El primer té olor de flors, mentre que el segon no té cap tipus d'olor. O sigui que no encaixa en el nostre receptor del corresponent olor a flor. Com comentava a classe, la talidomida, que va ser un medicament donat al principi dels anys 60 per combatre les ganes de vomitar de les dones embarassades, resulta que un dels dos enantiòmers, un era un sedant, mentre que l'altre era un poderós teratogènic, de tal manera que podia provocar l'aparició de dos caps, cames extraordinàries, braços, mans, etc. Bé, quina relació hi ha entre tots els possibles molècules que continguin més d'un centre quiral? Per exemple, 2. En aquest cas tenim la molècula de 2-brom-3-clorobutà, que apareix a dalt. D'acord? Bé, en aquest cas, com veiem, en aquest primer dibuix d'aquí, la primera projecció, aquí tenim l'isòmer. Fixeu-vos vosaltres, el R, fixeu-vos que aquest hidrogen està per sota del paper i per tant nosaltres miraríem l'ull des de brom a carboni-carboni, o carboni-clor, perdó, i carboni CH3, o sigui, en el sentit, com veieu vosaltres, de les agulles del rellotge, R. I el segon substituent, el del clor, fixeu-vos que aniríem de clor, per l'enllaç carboni-carboni, de més prioritat, finalment, el CH3. El segon hidrogen que veiem vosaltres aquí també està sota la transparència, per tant també és l'isòmer R. Bé, la seva imatge especular, que és la que tenim a sota, ha d'intercanviar la configuració absoluta de cadascun dels àtoms de carboni. O sigui, si a dalt tenim R, a baix hem de tenir S i a baix hem de tenir S. Fixeu-vos que aquesta molècula no posseeix cap tipus, en principi, de pla de simetria. Per tant, en aquest cas, les dues molècules són dos enantiòmers. Són dues molècules que no són superponibles. I per tant, considerem que com són la imatge especular una de l'altra, són enantiòmers. Fixeu-vos en el segon dibuix que teniu aquí, en segon lloc. Les dues molècules, com veieu vosaltres aquí. Tampoc aquest dibuix no representa que no hi ha un pla de simetria al mig de la molècula, perquè a un costat tenim el brom, a l'altre tenim el clor. Fixeu-vos que en aquest cas
el sentit de les agulles del rellotge per al primer carboni és R, mentre que en el segon cas anem de clor, enllaç carboni-carboni, CH3, fem en direcció contrària a les agulles del rellotge. Fixeu-vos que ja els enllaços carboni-hidrogen de menys prioritat estan per sota del paper i ens van bé. Per tant, aquest és l'isòmer RS. RS. Per tant, l'enantiòmer corresponent és el SR. Fixeu-vos que aquestes dues molècules tenen una relació d'enantiòmer. Degut a que són dues molècules, com veieu vosaltres, que són la imatge especular una de l'altra. D'acord? Quina relació llavors hi ha entre els enantiòmers de l'esquerra i els enantiòmers de la dreta? Com no són imatge especular un de l'altre, evidentment aquestes molècules el que són és molècules diferents, químicament parlant, i el nom que se li dona són diestereòmers. Per tant, són diestereòmers i ho pintarem de color blau, aquesta molècula amb aquesta molècula amb aquesta molècula i les corresponents creuades. O sigui, en línia vermell indiquem exactament les corresponents molècules enantiomèriques. Bé, a continuació teniu diverses altres conformacions dels enllaços brom i clor que donen lloc als altres dos possibles estereoisòmers. A veure, en aquest cas el nombre d'estereoisòmers d'una molècula determinada és igual a 2 elevat al nombre de centres quirals. O també podem anomenar aquests centres quirals centres estereogènics. Per tant, com en aquest cas, com veieu vosaltres, tenim dos centres estereogènics, 1 i 2, el resultat del nombre de centres estereogènics serà 2 elevat a 2 igual a 4 enantiòmers. Perdó, enantiòmers no, 4 estereoisòmers. Tots ells són estereoisòmers. I la relació entre diestereòmer i enantiòmer dependrà únicament de si són o no superposables amb la seva imatge en el mirall. Els anells també presenten estereoisomeria degut a la presència de carbonis amb 4 enllaços diferents. Per exemple, en el cas de l'1-bromo-2-clorociclobutà, el nombre de substituents sobre aquest àtom de carboni són 4 diferents. Per una part tenim un hidrogen, per una part, com veieu vosaltres aquí, tenim un CH2, i anant en aquesta direcció, fixeu-vos que tenim un CH-clor. Per tant, els substituents sobre aquest àtom de carboni, tots 4, són diferents. Per tant, també presentaran estereoisomeria. Per tant, per exemple, tal com apareix aquí, aquests dos que serien el trans 1-bromo-2-clorociclobutà, ja que fixeu-vos que tots dos hidrògens estan del costat contrari del pla que forma el ciclobutà, presenten, com veieu vosaltres, un enantiòmer no superposable. Bé, com veieu vosaltres aquí, en aquest cas, que el primer cas és el trans, com veieu vosaltres aquí, anomenarem configuració relativa a la configuració dels substituents dintre de l'anell, si estan del mateix costat o dels costats contraris. Mentre que direm configuració absoluta a la configuració R i S de cadascun dels parells de carbonis quirals. Com veieu, els enantiòmers
tenen la mateixa configuració relativa. O sigui, si un enantiòmer és el cis, l'altre, la seva imatge especular també serà cis, mentre que la seva configuració absoluta és oposada. Fixeu-vos, aquest carboni d'aquí és S, mentre que el carboni de la imatge especular és R, mentre que aquí és R, aquí és S. I tots dos són cis. Cis serà la configuració relativa, que pot ser cis o trans, i a configuració absoluta, com hem dit abans, correspon a la nomenclatura R i S de cadascun dels centres quirals.